Soc conscient que ningú farà cas a llet en pols perquè és una fricada. Però està clar que els pots de llet en pols no creixen als arbres i després els porten al súper. Per tant, com ho fan? Com és el procés? Avui entendrem i farem llet en pols. Comencem amb 1 litre de llet. Vaca, ovella o cabra. Recordeu, un 1% són minerals. Un 3,4% són proteïnes. Un 3,7% són greixos. Un 4,8% són sucres. I la resta, el 87%, és aigua. Avui hem de fer una evaporació extrema. Si busquem per YouTube, el que fan alguns canals és evaporar la llet en un recipient fins a arribar a aquesta mena de farinetes. Dos o 3 hores de cocció i després això va al forn. La veritat és que no em convenç massa aquest mètode. Trobo que la llet té massa cocció. I finalment ho trinxen. I els professionals com ho fan? Tenen maquinària amb la qual pulveritzen la llet. La llet cau com si fos pluja dins d'un recipient que té molts metres d'alçada. Mentre es precipita, es troba amb un aire calent que està a més de 200 graus. Això la seca, i quan arriba a la base, ja és llet en pols, la que coneixem, la que comprem. He decidit compaginar el mètode dels youtubers amb l'industrial. Comencem fent una llet evaporada. Teniu l'enllaç per aquí dalt sobre com fer-la. També la podeu comprar. Bàsicament, reduïm la llet a la meitat del volum. I la passem pel colador. Ara ve el bo. He buscat aquest recipient especial i l'he omplert amb la llet evaporada. Sabeu el que és? Sí, un pulveritzador. M'ha costat uns 75 cèntims. Primera prova. Cassola al foc i a pulveritzar. I un cop sec, encara no ho està. Tracto de rescatar alguna cosa, però no sembla que aquest mètode funcioni molt. Segon intent. Amb una paella, en la temperatura més baixa, més controlada. Hem d'evitar que se'ns cremi. Pulveritzem a sac. Cal esperar una mica. I ara sí. A poc, rasca, rasca. I aquí està, la primera collita. I a partir d'aquest punt, a sac. Cada cop més quantitat, més temperatura i més ràpid. Recordeu, l'important és que no tingui molta cocció.
podeu veure que queda totalment sec. Bé, un cop repetit el procés infinitat de vegades, aquí tenim la paella neta i mireu, hi podeu veure un got de llet, sense aigua, clar. I ara el darrer pas. Aquestes escames de llet les hem de convertir en pols. He utilitzat un molinet de cafè. Estic flipant. Jo mateix, estic flipant. Senyores i senyors, llet desnatada amb pols. Sí, desnatada. I no us ho havia dit, perquè el greix es fa malbé quan el seques. Per aquesta raó, els fabricants només fan la llet en pols sense greixos. He volgut comparar la industrial amb la meva, per veure la diferència de color. La industrial és més blanca perquè quasi no té cocció, la meva és un pèl més fosca, però no està tan malament. I ara la prova de foc. Gotet d'aigua calenta. I a remenar. Al principi haig d'admetre que m'ha costat una mica. Pitjor que el colacao. Però he insistit. Us deixo el vídeo sencer perquè veieu que no hi ha trampa. Ja és un got de llet desnatada. Ara torna a ser llet. En el proper vídeo, una escuma de llet, perquè puguem fer el cafè a casa
com el fan el Bart. Però sense la maquinària que tenen els Barts. Cuideu-vos.